Les dues seleccions espanyoles sub-21 s'han classificat per les semifinals de l'Eurohockey que s'estan disputant a Can Sales. La femenina ho ha aconseguit aquest dimecres gràcies al triomf in extremis per 2-1 contra Bèlgica. Al combinat de Marfito només li valia la victòria per accedir a la lluita per les medalles, ja que un empat beneficiava les belgues. El rival en semifinal serà Alemanya, partit que jugarà aquest divendres a 1:15 del migdia. El partit no comença bé per Espanya, que als 30 segons ha encaixat el 0-1. Astrid Bonamí ha transformat el primer penal córner del partit. Les Red Sticks han estat sotmeses a la pressió rival durant el primer quart, però s'han defensat bé i han generat alguna ocasió per empatar tant en jugada com des del penal. No han estat encertades i amb aquest mínim desavantatge s'ha arribat al descans. A la represa el partit s'ha obert més, amb ocasions de penal per a una i altra selecció, però qui ha afinat més la punteria han estat les espanyoles. Precisament, l'agarenca Mar Solà ha punxat la bola en una acció en el tercer quart per despistar la portera belga i establir de nou l'equilibri. L'empat, però, era insuficient per accedir a semifinals i les de Feito, jugant sense portera, s'han bolcat a la porteria belga. Maite Wiesels, amb les seves aturades, ha evitat el segon gol local, però el premi ha arribat en el darrer minut del partit. Teresa Sainz ha engaltat un bon xut de penal per fer el gol de la victòria i el de la classificació per les semifinals com a segones de grup. La selecció femenina, doncs, emulava la masculina, que s'ha classificat també per la següent eliminatòria en empatar a 3 amb Anglaterra. El conjunt del terrassenc Uri Torres s'afrontarà a Bèlgica divendres a les 7 de la tarda.